A causa de la petició d'un préstec obtingut per al finançament de determinades obres per al municipi, com el dipòsit d'aigua de Ginestosa, la remodelació del passeig del Vallespí i la millora del ferm dels carrers Solà Morales i mossèn Joan Giramer, Molló havia generat un deute de 313.000 euros, del qual n'ha aconseguit reduir en els darrers 10 anys el 84%. Doncs mica en mica, en els últims 10 anys hem aconseguit reduir fins a un 84% l'endeutament. Fa 10 anys doncs, l'Ajuntament devia més de 300.000 euros a les entitats financeres. A finals de 2019, a 31 de desembre de 2019, doncs, l'Ajuntament ja devia 50.000 euros. Aquest 2020 doncs, tornarem a fer una amortització important del deute de l'Ajuntament, esperant doncs, acabar pràcticament no tenint deute amb les entitats financeres. L'any 2010 el consistori de Molló tenia 3 préstecs bancaris pendents i gràcies a la destinació d'una partida per a l'amortització d'aquest deute el municipi ha reduït el seu impacte en més de la meitat. Per tant, són diners que no podem invertir en aquell moment, en aquell any, en el municipi, que sí que doncs, s'han invertit en un altre moment per poder tirar una obra doncs, relativament gran que l'Ajuntament no té capacitat de finançar i cada any doncs, es va amortitzant una part d'aquest endeutament. Però en aquest sentit doncs, a l'Ajuntament l'endeutament ara pràcticament és sota mínims. A més, estem pagant el termini de pagament a proveïdors doncs, en molts pocs dies i, per tant, intentant alleugerir doncs, les finances municipals i sobretot, doncs, poder pagar els proveïdors en el termini que pertoca per tal que les administracions no endeutin més encara aquests proveïdors que treballen per l'Ajuntament. L'any 2019 es va tancar amb un deute pendent de 52.533 euros, el que serien 156 euros per habitant, i el consistori pretén seguir reduint l'endeutament per a solventar-lo durant aquest 2020.